trobes que refresca? No refresca, però si anem amb màniga curta, Sergi. Sí, trobo que refresca, Que fot 25-26 graus a Laia, fora. que refresca. Ah, vale, espera. Ja sé per on vas. Vas per una cosa que comença per juny i acaba amb nòrdic. Vale, estem al mes de maig i això vol dir que el mes que ve és el mes de juny i que si ja comença a fer calor ara, el mes de juny serà insuportable i a l'estiu ja ni ho diguem. I durant fa ja un parell d'anys nosaltres hem muntat una iniciativa que és el Juny Nòrdic, en el qual doncs intentàvem passar l'inici de la canícula el millor possible llegint llibres que estiguessin ambientats en el fred o en llocs nòrdics. Hem de dir que fa 2 anys que ho fem i no ha funcionat, passem calor igual. De fet, els nostres vídeos de juny i juliol brillem tots, Sí, perquè fa moltíssima calor. Però és el que hi ha, no? Sí, també és una iniciativa que ha de servir per descobrir autors de països nòrdics, que aquí no ens en arriben tants, i doncs va bé descobrir-los. I ja ho sabeu, nosaltres la iniciem en català, amb el hashtag aquest Juny Nòrdic, que si voleu participar podeu fer-ho servir a qualsevol xarxa que pengeu els vostres llibres amb el hashtag Juny Nòrdic, però si llegiu en altres llengües o participeu en altres llengües, doncs adapteu el hashtag a la llengua que feu servir. Bé, ja l'any passat vam fer un vídeo amb unes quantes propostes per donar-vos idees, si volíeu doncs, descobrir llibres que s'adaptin a la iniciativa. Insistim sempre, no és una iniciativa perquè participin només bookstagramers o booktubers, qualsevol que li vingui de gust pot animar-s'hi i llegir llibres. Llavors, aquest vídeo va una mica en aquest sentit també, fer-vos propostes perquè doncs, tingueu idees per llegir. Us deixarem el vídeo de l'any passat també per aquí, i ara us en diem uns quants, que són els llibres que hem anat llegint durant aquest any més o menys, per si algun d'ells us crida l'atenció i us animeu a llegir-lo. Exacte, i amb el que deia en Sergi que no és una iniciativa per bookstagramers, però alhora pengeu els llibres a les xarxes, també és una bona cosa doncs, que ens agrada saber el que la gent llegeix. Igual que sabem el que menja o els puestos on va de vacances, doncs per què no? Animeu-vos també a penjar a les xarxes, doncs mira, estic llegint aquest llibre, i si és el juny i és un llibre nòrdic fresquet perquè us esteu morint de calor i li voleu posar el hashtag, doncs nosaltres contents. No anem a llançar recomanacions, perquè realment són llibres que hem llegit i que no calguen tampoc que siguin llibres boníssims, d'aquells que et canvien la vida. No, llibres, no? Que passin en llocs fresquets. Llavors, per exemple, poden ser típics llibres d'aquests de literatura policíaca, de misteri nòrdica, L'ombra de la por d'en Ragnar Jonasson, que és tota una saga. Aquest, per exemple, passa a Islàndia. Jo no l'he llegit, en Sergi sí, i crec que ja ha deixat de llegir-lo perquè no li agrada, però fresqueta a Islàndia és. Sí. En general, la novel·la negra nòrdica a mi no m'agrada, he de dir, amb algunes excepcions bastant bones. I el que dèiem, no us fem recomanacions, us llancem idees, precisament. Si haguéssim de recomanar, aquest no és un llibre que jo recomanés per llegir, però és un exemple de la poca literatura negra nòrdica que tenim i, com passa a Islàndia, doncs això sí que ens fa... A més, jo passa al nord d'Islàndia, no a Reykjavik més típic, per tant, descobreixes llocs diferents. El llibre no és bo, però els escenaris sí que ho són. Llavors us porto també alguns autors nòrdics, que és la gràcia, no?, de descobrir autors d'aquelles terres. Els que vaig llegir l'any passat, per exemple, un molt clàssic, que és Quan un toca el dos, d'en Greta Wimberg, que aquest llibre juvenil és un clàssic juvenil, que jo tinc a la meva edició antiga de l'Esparver, però que també ha publicat recentment L'altra tribu. Un llibre que passa a Noruega, sí, diria que sí, al nord de tot de Noruega, que és en Anne Ostervik, aquest que es diu Amor, és un llibre molt curtet i bastant impactant, que també el vaig llegir per la iniciativa Juny Nòrdic de l'any passat, i un que passa a Islàndia, que a mi tot el que passa a Islàndia doncs, m'atreu especialment. Aquest parla precisament d'institucions mentals, vull dir que és un llibre que també és força interessant de llegir, Àngels de l'univers, d'Einar Már Guðmundsson. Un altre llibre també per conèixer autors nòrdics, de Terje Bessas, El Palau de Gel, també publicat a Nits Blanques. Qualsevol llibre de Nits Blanques entra dintre d'aquesta iniciativa perquè tots són autors nòrdics, amb traducció de Blanca Busquets també. Jo aquest el llegiré, aquest l'has llegit tu i jo tinc intenció de llegir aquest, i el d'Amor que acabes d'ensenyar potser també m'hi animo perquè me'n recordo que el vas llegir tu l'any passat.
i que va haver-hi molta controvèrsia amb la ressenya que vas fer i per tant aquell també em crida. Sí, són 2 llibres que per algun motiu a mi no m'han acabat de fer el pes, però que hi ha gent que els encanten, els llibres que han impactat molt, i ara tindrem el veredicte de la Laia, i com a mi no he dit que són fantàstics, potser no dirà que no n'hi ha per tant. Exacte, diré que estàs molt equivocat. A veure si és veritat, tant de bo. Llavors també tenim, per exemple, literatura infantil juvenil, aquest també el vaig llegir l'any passat pel Juny Nòrdic, aquesta edició que és també de l'altra tribu, de Tove Jansson, que ve al Cometa, que és el primer de la sèrie dels Múmins, i ja n'han publicat un altre, que no he llegit en aquest cas, però bé, és un clàssic infantil, llavors, llibres per totes les edats, no?, una mica. Llavors, aquesta és una autora que és finesa, escriu en llengua sueca, però també tenim autors que no són nòrdics, però que han publicat llibres ambientats en el fred, que també s'adapten a aquesta iniciativa, no? Per exemple, La paraula per vermell, de John McGregor, que és molt interessant, a mi m'agrada molt aquest llibre, i passa a l'Antàrtida, en gran part, o sigui, passa també en altres llocs, però tota una primera i llarga part passa a l'Antàrtida. El fred austral també ens va bé. Sí, el fred austral també compta, perquè més fred que a l'Antàrtida, poc podem trobar. Bé, ara amb el canvi climàtic hi ha 20 graus a l'Antàrtida a l'estiu, Bueno, però aquí no, aquí fa molt fred. I un altre exemple, també, d'un autor que semblava obsessionat amb el nord canadenc, que sempre, bueno, alguns dels seus llibres estan ambientats al nord canadenc i alguns dels relats inclosos en aquest L'inevitable home blanc de Jack London, també passen, 2 o 3 relats, els inicials, passen allà al nord del nord, al costat d'Alaska, però a les terres del Yukon i tan fredes, d'això. També s'adapta perquè el fred hi juga un paper molt important, no? Com deies, no? Autors que no cal que siguin nòrdics però que ambienten els llibres en el fred. També tenim autors catalans que ambienten els seus llibres en llocs doncs, molt sòrdids i molt freds. En Jordi Boixadors amb Mentre la neu sigui blanca, que aquest està ambientat a Suècia, i la Gemma Romeu, El silenci al fiord, doncs que ella l'ambienta en aquest cas a Noruega, als fiords noruecs. Veieu, propostes molt variades, no cal que siguin només autors nòrdics, no cal que passin al fred, si és un autor nòrdic compta, encara que l'ambienti a l'estiu. És una iniciativa molt àmplia, que no posa condicions molt tancades. Es tracta de descobrir llibres i passar-ho bé llegint, i mira, la idea és intentar a veure si ens refresquem una mica, ja us tornem a dir, no funcionarà, però mira. Si llegiu el llibre sota l'aire condicionat, sí. Dieu a xarxes, a mi m'ha funcionat llegir aquest llibre tan fresquet. I llavors fas la foto o mous el pla i veus que hi ha l'aire condicionat a sobre, que et cau a xorros. Això ho faríem nosaltres. Sí. La gent normal no fa aquestes tonteries tant com nosaltres. Bé, jo us presento 3 llibres per acabar, que són els que pretenc llegir. També pretenc llegir un altre que agafem de la biblioteca, si tot va bé i el trobem. Però els llibres que jo tinc pendents, que ja m'he anat guardant al llarg d'aquests mesos per llegir, doncs mira, coincideix que n'hi ha 2 de Desiara, un que és de Hjalmar Söderberg, que és el Doctor Glass, que tinc moltes ganes de llegir, que passa a Suècia. Tenim aquest que acaben de publicar, que és la saga de Cormac, que és una saga islandesa, i és un llibre que ha estat traduït del norrè, que és un dels idiomes de Noruega, però que tots els idiomes nòrdics estan molt relacionats, directament traduït per la Inés García López, que és de les poques traductores de l'islandès que tenim. Va traduir també Àngels de l'univers, que l'hem ensenyat abans, i bé, jo no sé com serà aquest llibre, a més és bilingüe, està escrit en llengua, o sigui, norrè per un cantó i català per l'altre, a veure si aprenc alguna cosa. Home, jo ja he après que hi ha un idioma que es diu norrè. Sí. Vull dir... No passa res! I un altre, que aquest sí que me'l guardo des de l'any passat, però el vaig trobar de segona mà i em parlaven molt bé, és de Niklas Natt och Dag, pensava que era noruec, però no, és suec, acabo de descobrir que és suec, i això és una trilogia, o com a mínim una sèrie de llibres, i aquest és el primer, que és 1793, El llop i el vigilant. És un llibre ja més gruixut, sembla que és un llibre foscos, així una mica d'intriga, quasi novel·la negra, però històrica. I bé, com és un autor nòrdic, doncs veurem que en parlen bé. Bé. Doncs bé, fins aquí. Esperem haver-vos donat idees per participar a la iniciativa. Si voleu participar, participeu, i nosaltres us hem donat idees. Si en teniu d'altres al cap, doncs ens ho podeu deixar als comentaris, que nosaltres doncs, molt contents de saber que teniu llibres al cap. Si són alguns que no siguin aquests, doncs cap problema, només eren, com diem, 4 idees. No serem molt pesats aquest any,
us pengem aquest vídeo, penjarem coses a Instagram, si hi ha algú que vol penjar doncs, alguna mena de post a Instagram, nosaltres els recollirem, tots aquells que tinguin el hashtag, i els ficarem en guies, però no serem massa pesats, no cal llegir tot el mes, ni que com si voleu llegir només un llibre, de fet nosaltres també llegirem altres coses, perquè també és veritat que hi ha moltes iniciatives lectores ara i a mi personalment també m'aclapara una mica, per tant prefereixo no contribuir a que sigui tot una cosa de més temàtic. Per tant, superlliure, feu el que vulgueu, si us ve de gust unir-vos-hi, doncs poseu el hashtag i nosaltres ho veurem i estarem molt contents de saber doncs, que passeu tanta calor com nosaltres però que almenys hi voleu posar remei. Com deia la Laia, és això, als comentaris ens podeu fer propostes també, perquè segurament nosaltres doncs, no coneixem tota la literatura nòrdica o que passa en el fred, això ens interessarà molt saber doncs, futures lectures que podem fer. Exacte, nosaltres també volem agafar idees. I tant, i sobretot, si us heu estat guardant algun llibre per participar en aquesta iniciativa, perquè l'heu recordat d'altres anys, doncs ens farà molta il·lusió que ens ho digueu. I bé, ja ho sabeu, totalment lliure, ja us anem compartint, compartiu també vosaltres amb nosaltres, i llegiu literatura nòrdica, que ja sabeu que el món s'acaba.